Avui som a dalt del TGV. Aquí a Masella ja està tot preparat perquè arribi la neu i perquè puguem obrir. Estem al Telecadira, com us dèiem, TGV, que ara fa el rodatge abans de començar. I estem pujant amb el David Sirvent, que és el cap d'explotació de Masella, i li volíem demanar, David, en quin punt estem ara? O sigui, què es fa a l'estiu als Telecadires, als remuntadors, i ara què s'ha fet i en quin punt estem? Bé, a l'estiu en els remuntadors el que fem és el manteniment normal de les instal·lacions. Tenim revisions normals i revisions extraordinàries. Les extraordinàries venen determinades per llei. En el cas del TGV hem fet una revisió normal aquest any, però no treu que hem de fer els últims retocs i els últims reglatges al Telecadira. És a dir, abans de començar la temporada hem de fer que tot vagi tot perfecte, no hi hagi cap imprevist a última hora. Perfecte, doncs ara podríem dir que ho tenim tot i que només falta la neu? Ara només falta que vingui fred, puguem fer neu o nevi. Perfecte. Una de les dues coses. Perfecte, David. Doncs sempre les setmanes, els mesos abans de començar, són setmanes frenètiques de feina a Masella i a part de tota la revisió de remuntadors, tots els departaments treballen fort i també formen els seus treballadors. Bota del pi, vale? Normalment les que tenim són d'entrada posterior, entrada normal, la posterior hi ha de 4 tanques. Aquest any ho hem diferenciat, hem posat JR Junior, perquè a vegades ara us Ara què feu ara? Estem preparant els esquís dels treballadors. Doncs aquí al lloguer tenim molta feina, sobretot abans d'obrir pistes, però una de les coses que és primordial és preparar els esquís dels treballadors. Com veieu, aquí tenim diversos dels que són esquís de treballadors. Un pistet pot tenir fins a 3 esquís o més perquè depèn dels tipus de neu que hi hagin. Tenen un esquí més tou o més dur, segons que intentem adaptar les condicions que hi hagi en aquells dies. Són dies de molta feina aquí a l'estació. Avui hem vist la formació del personal, hem vist com al lloguer treballen sense parar per preparar els esquís tant del públic com dels treballadors, com roden els telecadires i 1000 feines més que es fan per tenir-ho tot a punt per obrir tan aviat com en sigui possible. A vosaltres, recordar-vos que ja podeu tramitar els vostres abonaments de temporada, podeu fer-ho a la web o aquí a les oficines o també a l'Illa Diagonal del 18 al 27 de novembre. Res més, moltes gràcies a tots i ens retrobem la setmana que ve en un nou Masella Televisió. Vine a Masella a esquiar.